nit a tots i benvinguts a este sorteig de bandera i cuiro de les festes patronals de Sant Antoni Abat de l'any 2011. Penseu que el poble de Canals té la protecció més gran i del sant més gran, que era el pare Sant Antoni. Que a tots els canalins i a totes les canalines estem protegits en eixa capa que té. I mos donem compte d'ell quan anem a la professó i veiem eixa imatge que és el més gran que puguem tindre en el nostre poble de Canals. Per això la llista de festers no s'acaba. Sabeu que n'hi ha festers fins al 2050. S'heu donat compte lo important que és el pare Sant Antoni en el nostre poble de Canals. És el més gran que tinguem. Però bueno, el futur de Canals, que seran els protagonistes també de la festa, és que li donaran calor a la festa, com el poble de Canals es mereix. I bueno, i a continuació, bueno, vaig a dir-vos una cosa. 1998, un any, en l'avinguda de Vicent Ferri, el primer sorteig de bandera i cuir. Va ser José Lloret i José García els grans protagonistes que van voler que el sorteig es fera públicament. Va ser un 3 d'octubre de 1998. 12 anys portem i han passat d'una dècada. Els festers m'han demanat que aguante jo el saquet i per ordre correlatiu pues esquidraré perquè vagin traguent ells i sus ous de Kinder, de xocolata, que estan pelats. Jo no sé el sabor que tindrà aquest xocolata. Segurament que ells sí. Bueno, José Ramón Ortiz. Vicente Montón. César Vicent. Si no mereixem bon corro, malament. Juan Guillem. Antonio Hernández. Sergio Martínez. Chimo Borrán. Lorenzo Bonilla. Bueno, tots tingueu ja la bola. Bueno, què vos pareix? Que mescleu-se. Va, aneu pegant-se una volta. Pegueu una volta, va, pegueu una volta. Festero. Bandera. Festero.
César Vicente Bandera y José Ramón Ortiz Huiro. Al futur de Canals. I no ens parem a pensar només una cosa, que treballant ells, la vereda amb nosaltres no ens acaba. Per això us demano que quan pugen així els fem un fort aplaudiment. Bueno, vaig a aclarir-vos una cosa. En el infantil no va fer-se sorteig de bandera i cuit. Vostès diran, per què? Per la senzilla raó. Ximo Borràs, així present, és fester dels majors. I ell té un fill. I han acordat entre els festers que el fill de Borràs siga el bandera infantil. Així és que i Cuiros serà, així és que el fester infantil és Pablo Borràs. I el Cuiros, Nacho Ballester. Fester infantil de les festes patronals en honor a Sant Antoni Abat de l'any 2011. Futur del nostre poble. Un fort aplaudiment. Bueno, què seria la festa si no hi hagueren dones? Seria un nou encesat. No tindria sabor. Seria una cosa que diríem, bueno, quina classe de festa fan en Canal si les dones tan guapes que tinguem no són també protagonistes. Bueno, anem a veure què pelaïles més guapes tinguem en Canal. Tinguem unes pelaïles que quan les veguen més d'uno s'haurà de cul. Bueno, demane la presència de la festera de Gràcia Major de les festes patronals de Sant Antoni Abat de Canals de l'any 2011 a la senyoreta Jessica Lluc. Reme Márquez. Magda Sancho. Irina Montón. Leticia
Artés. Reyes Dalmau. Sandra Amorós. Paula Rimantos. Y Alba Tormo. Ya no me tiramos un grito. Una, dos y tres. En nom de tots els festeros i festeres, donem les gràcies per haver acollit a este acte. I també donem les gràcies perquè gràcies a vosaltres la festa de Sant Antoni poc a poc va fent-se gran, a l'apoyo que tinguem entre tots vosaltres. I només dir-vos que ara esteu convidats a pastes i a mistades per a tots vosaltres. Gràcies. Bona nit. Carabins, carabines, veïns dels pobles del voltant, és un plaer i un orgull formar part de la festa major del meu poble, la festa de Sant Antoni del 2011. Amb la companyia d'aquests festers i amics que tantes coses hem fet junts, a més de tindre la sort de poder ser el cuiro, cosa que em fa molta il·lusió. Vull agrair a la meva família l'apoyo, així com en especial a la meva dona i a les meves filles. Gràcies a tots els amics i a tots els festers i festeres. També vull agrair a tot el poble de Canals i pobles veïns que, a pesar dels moments tan econòmics tan mals que estem passant, hem fet un esforç i ens recolzen en tot el moment per a poder fer una gran festa, sense oblidar-me de les institucions i dels col·laboradors que tant ens ajuden. Per últim, voldria tindre un record molt especial per a ma mare, que des d'allà dalt on està, de segur que estarà mirant-me i estarà dient a tots els caralins i caralines que estan amb ella: «Ix el meu fill, el cuiro de Sant Antoni de Canals», i estarà molt orgullosa de veure-m'ho. I com ha dit el meu company César, ja per acabar, esteu tots convidats a cacau i a mistela i a pastes. I que passeu unes molt bones festes en companyia de tots vosaltres. Gràcies i bona nit.